Territori apuja 6,5 milions d'euros a la inversió per millorar la seguretat a la C-59 entre Mollà i Sant Feliu de Codines. Aquesta zona s'ha convertit en un punt amb alt índex d'accidents i la Generalitat vol posar solució aprofitant la visita que ha fet el secretari de Territori i Mobilitat aquest dimecres als alcaldes del Moianès. S'intervindrà en un tram de 16,5 quilòmetres i la intenció és que arrenquin les obres l'estiu del 2022 amb una durada d'11 mesos. Gavín ha justificat l'increment, que inicialment era de 1,5 milions d'euros, a la voluntat que la reforma sigui integral, incorporant més actuacions per millorar-ne la seguretat i evitar els accidents amb els animals. Hem anat incorporant actuacions que fa que avui sigui una actuació absolutament integral, que actua sobre el ferm i donant una major amplada, però que també incorpora elements de seguretat viària, principalíssim, que també incorpora un nou pas de fauna i també millores per evitar els accidents per la fauna salvatge, que també actua sobretot el transport públic, resituant les parades d'autobús amb il·luminació sostenible, amb solar, per tal que l'autobús quedi apartat sempre, amb nous enllaços, una nova rotonda a Castellolí i un nou accés al polígon a Mollà. És a dir, al final és una actuació absolutament integral que ha anat incorporant tots aquests elements fins al punt d'assolir un pressupost d'aproximadament 6 milions i mig d'euros. Les principals actuacions previstes són la renovació del ferm, la millora de la canalització del trànsit en interseccions, la implantació d'un separador de fluxos per reduir el risc de xocs frontals i l'aplicació de mesures per evitar accidents amb animals. Un desguàs que tenim sota la carretera el transformem en un pas d'ungulats i això és una inversió important. Però a més preveiem passos canadencs, que són aquells on el bestiar no veu clar si trepitja ferm o no trepitja ferm, perquè evitar el pas del bestiar per llocs que no toqui. Preveiem tanques i preveiem fins i tot filats elèctrics. És a dir, hem parlat amb ramaders, hem parlat amb el Departament de Medi Ambient, hem parlat amb els alcaldes i amb el Consell Comarcal, i jo crec que ens han dit que aproven amb una nota alta la quantitat de mesures que hem incorporat per evitar aquests accidents. Gavín ha explicat que l'actuació no comportarà cap modificació en el traçat. Pel que fa al ferm, han especificat des de Territori que es farà un tractament previ en aquells punts on hi ha més desgast. En paral·lel, es construiran cunetes trepitjables que permetran donar un sobreample a la carretera. En total, es formaran 6,6 quilòmetres de cunetes revestides de formigó. També, ha especificat Gavín, es modificarà la senyalització de tot el recorregut, les barreres de seguretat i l'abalissament. Farem tota una senyalització nova de punta a punta, 16 quilòmetres i mig de nova senyalització. Segona, l'amplada de la plataforma allà on no en tenim prou ja de per si ens dona molta més seguretat. Tercera, mesures específiques. En els llocs on tenim detectada aquesta accidentabilitat, la part dels ungulats, ja hem explicat les mesures dels ungulats, la part de la circulació, en alguns d'aquests trams posem una separació de fluxos de 60 centímetres pintada amb una pintura lluent, que ja de per si fa un efecte a tots els llocs on l'hem implementat d'una reducció extraordinària perquè el propi conductor percep que ha d'anar per una zona separada de circulació i dona un resultat molt positiu. I en alguns d'aquests trams fins i tot posem fites físiques que separen els dos sentits de circulació. Això a tot arreu on ho hem posat, fins i tot tram avall de la C-59 ens ha donat un resultat extraordinari. La inversió a la C-59 és la més gran que farà l'executiu d'aquest 2022 al Moianès. Les obres arrencaran a l'estiu i, si tot va bé, s'allargaran durant 11 mesos.